Dret concursal. Des del 9 de juliol de l'any 2003 que tenim la llei concursal. Aquesta llei el que va fer era acabar amb tots els processos anteriors de dissolucions o de liquidacions o de recuperacions de societats amb els anomenats processos de suspensió de pagaments i fallides o les quiebres. Aquesta llei unifica tot el procés en una sola. Els pressupostos d'aquesta llei. Una cosa molt important és que aquesta llei es va dictar tant per empreses com per particulars. I quan dic particulars no vull dir empresaris que actuen com a autònoms, sinó per civils, per particulars en general. Per tant, és una llei per tothom. I també una altra cosa que va fer molt important aquesta llei va ser que va unificar el procediment, evidentment, amb la previsió d'un procediment abreujat pels casos que el passiu no arribés al milió d'euros, per tant, molts, i un procediment més complex per a les grans empreses o societats. Aquests pressupostos, per iniciar-se un concurs, el que necessitem és una iniciativa bé del deutor, i en aquest cas es considera que és un concurs voluntari, o bé dels creditors, i en aquest cas es considera que és un concurs necessari. En conseqüència, quan el propi deutor veu que està en una situació de suspensió de pagaments que no pot pagar, seria això, quan té una insolvència ja actual, està obligat a demanar la situació de concurs. La llei diu que dintre o després dels 2 mesos següents que constati que està en aquesta situació d'insolvència. Sí que és cert que la nova llei també preveu que es pugui preveure, precisament, la situació d'insolvència. I parla de la insolvència imminent. És a dir, encara que a data en què es demana no s'estigui en situació d'insolvència, sí que es pot preveure que en uns 2 mesos o a poc termini hi serem i, per tant, aturar el procés demanant la situació de concurs. Quan ho fa el propi deutor, és ell qui presenta, a part de la petició, tota la documentació necessària. La documentació necessària és l'habitual, és a dir, és una memòria del que ha succeït, els comptes, si és una empresa, les comptes anuals, l'informe de gestió, si hi ha auditories, les auditories dels 3 darrers anys, és a dir, tota una documentació que està perfectament tipificada. Quan és un creditor, quan no és el deutor qui ho demana, quan és un creditor, aquest té una dificultat de prova, perquè, com sabeu, la comptabilitat de les empreses és secreta, està protegida. Per tant, realment no sap si l'empresa està amb insolvència o no. Què fa la llei i què fa el creditor? El creditor pot instar aquesta situació de concurs quan? Quan ell mateix està intentant cobrar i ha intentat embargar béns del deutor i no en troba. Està claríssim que si no troba béns del deutor, la presumpció d'aquesta insolvència és clara. Però també ho pot intentar quan sap que no paga a treballadors, quan sap que no paga a Hisenda, quan sap que no paga a Seguretat Social, és a dir, quan hi ha altres símptomes externs que diuen que aquesta empresa o que aquest empresari està en situació d'insolvència. En aquest cas, el concurs és necessari i el creditor que fa o que té aquesta iniciativa es veu privilegiat perquè després, a l'hora de cobrar, li asseguren, d'alguna manera, la quarta part de la seva deute. Aquesta la cobra segura. Segura no hi ha res, sempre i quan hi hagi béns, s'entén. Bé, com es fa aquest procediment de declaració de concurs? Una vegada un s'adreça al jutge, amb aquesta petició, el deutor o el creditor, el jutge rep aquesta documentació, que no és en paper, és en suport amb llapis de memòria, i això és important dir-ho, perquè abans eren carros, furgonetes de paper, perquè hi ha tota la comptabilitat, tota la facturació, totes les nòmines, ara es fa amb suport informàtic. Doncs bé, el jutge rep aquesta documentació, l'estudia. Abans la brevetat era de 15 dies, ara la saturació ha fet que això ja no sigui així, però bé, l'estudia amb una certa rapidesa, o intenta estudiar-ho amb una certa rapidesa, i aquest jutge de lo mercantil, que és el jutge únic que veu això, no el jutge civil, sinó un jutge mercantil, de jutjat mercantil, dirà o admetrà a tràmit i dictarà un auto, que és una resolució,
Aquesta resolució és molt important perquè significa si admet o no admet el concurs. Perquè pots demanar-ho, que el jutge no t'ho doni i, per tant, espavila't en el món civil com puguis. Si el jutge te l'admet, aquest auto és bàsic, perquè en aquest auto hi ha totes les normes que el jutge pren. És a dir, des de la declaració de com és el concurs, des de si s'intervé o no s'intervé del tot l'administrador o l'empresari, perquè és molt possible que el jutge digui que encara que estigui en una situació d'insolvència, no és per mala gestió, és per situació de mercat, per algun ensurt que hi ha hagut no previst, però que l'empresari és bo i, per tant, només se l'ha d'intervenir, vigilar, controlar una mica, però no treure-li els poders. Però és possible que sigui tot el contrari, que pensi que ha tingut una actitud, una mala administració, fraudulenta, culpable, i llavors immediatament el fa fora. Però quan dic fora vull dir literalment fora de l'empresa, no només de la gestió, sinó també de l'empresa. I què passa? Doncs que en el moment en què hi ha aquesta resolució, en aquí també es diuen totes les coses que s'ha de fer amb el patrimoni que queda o amb el que ha marxat de l'empresa en els darrers 2 anys. I això és important. Per tant, a partir d'aquest moment, el jutge el que fa és, ell com a òrgan màxim, busca a l'òrgan de recolz. A l'òrgan de recolzament seran els administradors. Els administradors són 3 si estem en un concurs amb una massa important i només 1 si estem en el concurs de procediment abreujat. Quan són 3, estem parlant de que un ha de ser un advocat amb 5 anys d'exercici mínim, l'altre ha de ser un auditor, un titulat mercantil, un censor de comptes que dèiem abans, és a dir, algú que tingui, que sigui un bon tècnic en tema econòmic, i també, finalment, hi posarem un creditor. Algun dels creditors també ha de formar part d'aquest òrgan d'administració. I aquest òrgan d'administració serà l'interlocutor entre l'empresa, els creditors i el jutge. Per tant, és molt important i és molta la responsabilitat de l'òrgan d'administració. I està així tipificada. Bé, quan l'òrgan d'administració entra, el que fa, la primera feina que té que fer és la fotografia, la radiografia. I per tant, se li encomana fer una memòria exhaustiva de la situació, dels canvis patrimonials que hi hagin hagut en l'empresa en aquests 2 anys, que dic abans de la pròpia situació de concurs i la situació actual, se li diu que digui amb què compta, quina és la massa activa, quina és la massa passiva del concurs, quins són els actius, els drets o les coses que es poden cobrar o es poden aconseguir cobrar i quines són les que deu l'empresa, quina és la relació de creditors, això és molt important, és una relació per ordre alfabètic de tots els creditors d'aquella empresa que està amb declaració d'insolvència, i aquesta declaració, al costat del nom del creditor, hi ha d'haver l'import i també hi ha d'haver ja una mica el suport o la qualificació una mica de què o de com acabarà això. Finalment, el que es fa després de confeccionar tot això és obrir la fase comuna. La fase comuna què vol dir? Doncs un cop tenim la radiografia de l'empresa, ens fiem del que ens ha dit el deutor o no, o ens fiem del que ens ha dit el creditor o no, el que obrim és la situació de buscar solucions. Les solucions són 2. L'antiga suspensió de pagaments, o ara es diu fase de conveni, i l'antiga fallida, que ara es diu liquidació. És a dir, en aquell moment el que es pretén amb aquesta llei, o el que es pretenia amb aquesta llei i amb la reforma posterior de l'any 2009, és que les empreses no tanquessin, sinó que poguessin continuar, si no amb el mateix administrador, amb un altre orga, o potser amb els treballadors organitzats, però no tancar l'empresa, mirar de salvar l'empresa, sobretot en situació de crisi, mirar de salvar els llocs de treball. Aquesta és la funció ideal del procés de concurs. Per això què es vol? No es vol liquidar, no es vol vendre, pagar i matar, sinó que es vol és arribar a un acord, refinanciar, com sigui, amb temps, amb retalls, amb compromisos, amb garanties, etc., refinançar perquè l'empresa segueixi endavant. La fase de concurs és molt important i també hi ha una novetat, que és que els deutors, quan demanen la situació d'insolvència, ja poden anticipar el conveni que proposen. El conveni que proposen què és? Doncs miri, aquest és el meu passiu, això és el que jo dec i ho puc pagar d'aquesta manera. Llavors, el pagar d'aquesta manera què significa? Que el conveni pot ser de quita, de quitança o d'espera. Què vol dir? Que del deute que tinc em puc descomptar una part. Faig la proposta de dir, mira, dec 100, descompteu-me un 20% i aquest 80% que us dec us ho pagaré en aquests terminis. La llei demana que es precisin els terminis, si són 3 anys, si són 5 anys,
5 anys és màxim, és un termini màxim d'espera, des de que s'acorda, des de l'autodeclaració en el concurs i aprovant el conveni. Llavors, què passa? Que intentem complir aquest conveni, però aquest conveni no només és una proposta del deutor, aquest conveni ha d'estar acceptat per la Junta de Creditors. I aquí ve aquest altre òrgan, la Junta de Creditors. Tots aquells que estan afectats per aquesta situació d'insolvència i que estan en la llista que ha presentat l'administració, es reuniran en junta i aprovaran o no aquest conveni. A partir de que es té una cinquena part del passiu, de crèdits ordinaris o crèdits privilegiats, aquest conveni podrà tirar endavant. Però necessitarem aquesta part, necessitarem un vot majoritari en la Junta. El mínim és aquest, però després necessitarem un vot majoritari en la Junta consolidant aquest mínim. Si s'aprova el conveni, cap problema. Hem reflotat l'empresa, podem deixar l'empresa que segueixi i el que es mirarà és que es compleixin els terminis del conveni. Quan s'hagi acabat, es demanarà al jutge que tanqui el concurs i tot haurà acabat bé i una altra cosa. Problema. Quan no s'aprova un conveni o quan és impossible aconseguir recursos per poder satisfer o arribar a una solució de pagar creditors, s'obre la fase de liquidació. La fase de liquidació no és més que vendre i repartir. Repartir com? Repartir a prorrata dels diferents crèdits, els diferents crèdits que estan qualificats. Per tant, un cop acabat això, s'acabarà el concurs. Hi ha un altre aspecte també en aquest tema de procediment, que és que és possible que quan l'administració o quan l'empresari, més que l'administrador o l'empresari individual, no ha sigut lleial amb la seva gestió, ha comès frau, i la llei diu que es presumeix que ha comès frau quan ha regalat, donat béns els 2 anys anteriors a la presentació o a la situació d'insolvència, aquestes donacions es presumeixen que són fetes en frau de l'empresa. És una presumpció que permet prova en contra, però que és complicada, si després la gestió no ha sigut molt correcta. També es pot presumir que hi ha hagut una situació de gestió fraudulenta quan aquest administrador ha cedit, vengut, d'alguna manera tret patrimoni de l'empresa cap a persones relacionades amb ell, amb vincle familiar, directe o per afinitat, o amb empreses del grup, etc. I tota aquesta cosa que fa una mica de pudor, també els 2 anys anteriors poden fer presumir que aquest empresari és culpable. Per tant, què fem? Quan tenim un presumpte empresari culpable, fem una declaració, obrim una peça que fa molta por als empresaris, que és la peça de qualificació, és la peça cinquena del concurs. Llavors, en aquesta peça cinquena intervé un personatge que és el Ministeri Fiscal, el que acusa, que representa l'Estat, no és cap dels particulars, sinó que representa l'Estat. El fiscal estudiarà l'actuació de l'administrador, veurà si és una actuació absolutament innocent o si és una actuació culpable. I si és culpable, és a dir, si hi ha hagut maldat, dolo o mala gestió, culpa greu, declararà aquesta responsabilitat i li obrirà un procediment penal. Aquí arribem al punt de què passa, quins són els efectes de la declaració de concurs. Els efectes de la declaració de concurs són diferents. D'entrada, per la persona, per al concursat, el jutge pot acordar que se'l cessi de l'administració. D'entrada, cautelarment. I si després el condemnen, en aquesta peça d'inhabilitació, el poden condemnar fins a 15 anys d'inhabilitació, no poder exercir com a empresari. Però també hi poden haver altres tipus de condemnes de caràcter personal. Per exemple, el jutge pot acordar que mentre duri tot el concurs, tot el procés de concurs, la persona estigui en arrest domiciliari, és a dir, residint a casa seva, per parlar en termes menys penals, residint a casa seva. També pot acordar que s'interceptin les seves comunicacions telefòniques, de correu electrònic, de correu físic, de cartes, és a dir, tota una sèrie de mesures personals que poden ser-hi o no, si són, han de ser motivades. I entre parèntesis us diré que es fan difícilment, és a dir, els jutges de lo mercantil, que ja tenen una mica més de rodatge, tenen bastanta tolerància en aquest punt envers els administradors. Si se'ls ha de treure, no, s'intervé l'administració, però per acordar mesures personals els hi costa. Bé,
tenim aquesta peça de qualificació i reprenem el fet, que és el fet de voler cobrar, no? Què passa amb els creditors i per tirar endavant l'empresa. Doncs què fem? Per poder cobrar, el que els administradors fan és que determinen quines són les dues masses, la massa del passiu, el que es deu, la massa de l'actiu, els crèdits que tenim o els béns que tenim per intentar solventar el conveni al que hem arribat. Tenir un crèdit d'una manera o d'una altra significa cobrar o no cobrar. Hi ha un escalafó de crèdits, des dels crèdits privilegiats. Els crèdits privilegiats són crèdits que cobren segur, són els primers a cobrar, doncs diguem així. Els crèdits més privilegiats són, per exemple, els béns que estan hipotecats o pignorats. Aquests són els primers que cobren segur, que cobren segur. Després hi ha un altre tipus de crèdits que són els ordinaris. Els crèdits ordinaris són tots els que no són privilegiats i aquests, doncs, com que estan en un segon estadi, és a partir del que quedi una vegada pagat els privilegiats, pagarem els ordinaris a prorrata. Si acabat aquest, queden diners, hi ha un altre tipus de crèdits que es diuen crèdits subordinats, que són quins crèdits són els subordinats? Doncs són aquells crèdits que han arribat tard al jutjat. És a dir, hem començat el concurs, no ens hem espavilat com a creditors i hem arribat tard al tancament de les llistes. Doncs immediatament el nostre crèdit, no és que no existeixi, és que serà subordinat i per tant, si s'obre alguna cosa, potser cobrem. També són subordinats aquestes altres maniobres que ha fet l'empresari dintre d'aquests dos anys anteriors donant béns a la seva família. Aquests també són crèdits subordinats. Per tant, aquests si cobren o no, preocupa poc a l'administració. Finalment, portem el termini a termini al conveni i acabem. I quan acabem demanem la conclusió del concurs. I només una pinzellada. Si dintre dels 5 anys següents d'haver tancat un concurs, en els casos de persones físiques, aquesta persona física torna a tenir béns, es pot reobrir el concurs. Imagineu-vos que l'hem tancat perquè ja no tenim més béns però no hem acabat de pagar tothom. Doncs es pot reobrir el concurs dintre d'aquests dos anys següents. I una darrera pinzellada que és una modificació de l'any 2009. Una petita trampa, un petit valor d'oxígens per a les empreses. És que la nova llei, la reforma de la llei permet que quan una persona creu que entrarà en una situació d'insolvència, pot demanar al jutge, el que per entendre'ns seria un stand-by. És a dir, és una comunicació al jutge dient, miri, escolti'm, crec que tinc un problema, doni'm 3 mesos. I és com una pròrroga per presentar. Què fa durant aquests 3 mesos? Intenta negociar almenys amb algun dels seus proveïdors o algun dels seus creditors per aconseguir financiació per no haver d'estar entrant en concurs. I quan han passat els 3 mesos, el jutge encara li pot donar un mes per presentar la documentació. Amb la qual cosa hem aconseguit 4 mesos per no anar directament, com dèiem a l'inici, als 2 mesos a demanar la declaració de concurs. Per tant, la pròpia llei ha donat una mica de marge a les empreses perquè facin això. En això s'hi pot jugar. És a dir, un pot dir, oh, estic a punt d'entrar en concurs, comunico, guanyo 3 mesos, després un mes per documentació, sé que arribaré a un acord, ja no em quedaré amb la insolvència total i podré tornar a tirar i d'aquí 3, 4 o 5 mesos torno a fer el mateix. Pues sí, això és possible. És possible. Sempre quan es pugui sortir. Clar, si després s'acaba tot l'edifici, ja veurem com qualificaran l'actuació. Per tant, fins aquí la declaració de concurs i fins aquí la resolució dels problemes d'insolvència transitòria o definitiva de les empreses.